Bueno, míster, una breve valoración del partido. Estamos todavía un poco en caliente, pero creo que bastante positivo, ¿no? Positiu per les sensacions i pel partit que hem fet, que ha estat excel·lent, i negatiu perquè no hem puntuat. La valoració del partit, jo crec que la primera part hem pogut jugar una mica més de tu a tu. Ells han marcat el gol, nosaltres hem tingut per fer-ho, no ho hem fet, però bueno, ja la segona part ha estat un altre escenari totalment diferent, on nosaltres hem pogut marcar diverses vegades i no hem tingut premi. Bueno, jo els he dit una cosa als jugadors, jo hagués pagat com a aficionat per veure la segona part que han fet, jo crec que no ha estat al final, jo crec que ha estat tota la segona part, hem tingut moltíssimes ocasions, jo crec que bueno, més enllà del desig de guanyar ens ho hem passat molt bé i això també és important, de que veure els nanos que estan disfrutant amb el que estem fent. Els resultats vindran, jo estic segur i tinc tota la fe i la seguretat de que aquest grup ho farà molt bé. Ja et dic que la sensació és més alegridolça per ells. Jo avui sento una mica de tristesa per ells, perquè han donat un pas endavant tots i la veritat que han fet un gran partit tots. Sí, jo crec que es veu quan un jugador està disfrutant. Crec que hem sobrepassat totes les línies de l'endrats defensives del mig del camp, les ofensives, crec que l'estructura de l'equip ha estat perfecta i se'ls ha vist gaudir. Una altra cosa és, bueno, també hem jugat una altra vegada amb un juvenil, hem tingut que fer jugar al porter suplent de jugador i ho han fet en Dani, ho han fet excel·lent, en Domi quasi ha marcat gol, ha fet poste, i és clar, no és que a mi m'agradi perdre i per això estic aquí, no? Però jo m'agrada veure més enllà, aquest grup és excel·lent, el partit ha estat excel·lent. Sí, esperem, estem molt confiats, estem convençuts i al final hi ha paràmetres i factors que nosaltres no dominem, no sabem molt bé per què la pilota acaba el poste o el larguero, bueno, també ho hem d'analitzar, segurament si estiguéssim posicionats una mica a l'esquerra o a la dreta, això són coses al final que hem d'insistir, com han fet ells a la segona part, han fet 8, 9 remats, 10 centros, arribant a molta gent, molt ben protegit, ells no han xutat ni una vegada a la segona part, que això també crec que és molt interessant aquesta data, perquè no ha estat una anada endavant sense organització, i crec que els jugadors estan creient moltíssim amb el que estem fent. Jo te dic, em vaig amb tristesa per ells, perquè ha estat impressionant per mi el futbol que han fet, i per altra part estic molt content perquè em reforça moltíssim l'equip que tenim. Jo estic convençut, tot necessita un temps també. Aquest equip, bueno, jo crec que està en també un període de transició, els jugadors que han marxat, els que estan entrant han entrat molt bé, just ara ha començat la Lliga, jo crec que tot, quan hagin d'arribar els resultats amb circumstàncies normals també, tema de lesionats, i estiguem en una situació en la que puguem exigir a l'equip moltes més coses, jo crec que arribaran. Jo crec que ja se'ls hi pot exigir i hem de guanyar, està clar, perquè la Lliga, ja, com vam parlar l'altre dia, pot ser curta, però jo estic, ja t'he dit, trist per ells, però estic content.